Hola, bona tarda a tothom. Soc Alicia Miralles i ara em presentaré. Primer, contextualitzar una mica. Aquesta és una de les quatre xerrades que tindran una mica de continuació una amb l'altra. Tindrà de la formació per cuidadors i cuidadores no professionals de la Pere Tarrés. Com us deia, em dic Alicia Miralles, soc llicenciada en psicologia i actualment estic treballant de neuropsicòloga en una residència, el Josepets, a Vilanova. I anteriorment tinc experiència com a directora de serveis d'atenció domiciliària, tant de l'àmbit privat com públic, i fa anys ja que estic de docent de l'àmbit sociosanitari, sobretot també a la Pere Tarrés. Una miqueta explicar-vos la intenció d'avui. Com és una primera xerrada, contextualitzar una mica amb el tema de les demències. Està molt enfocat de cara al domicili. Tot plegat. Sí que la introducció és genèrica, però després ja veureu que ens anem centrant en què fer quan estem treballant amb persones amb demència, siguin familiars o siguin simplement persones a les que cuidem. I una miqueta la intenció és parlar de què són les demències. Farem un petit repàs, no?, estadístic per entendre de què estem parlant. Les característiques principals de les demències. Quins són els signes més típics, els diferents tipus de demència, una de les maneres que crec que és la més senzilla, però que és la més utilitzada en general a nivell mèdic i que tots els professionals en parlem en aquest llenguatge i, per tant, us servirà per de manera senzilla entendre-ho i poder parlar no només d'Alzheimer o de Parkinson, sinó no parlar de les demències en general. I una miqueta començarem amb el tema dels símptomes cognitius, psicològics i conductuals, que ja ampliarem més endavant. Comentar-vos els que es deia, una miqueta el tema de les estadístiques. Sabem que la gent gran, l'esperança de vida cada cop va a més. D'aquí uns moments, en la següent diapositiva, us comentaré exactament com està en el moment actual. Hem de pensar que vivim cada cop més i això fa que cada cop la gent gran tingui més patologies físiques i deterioraments cognitius, sobretot en relació a quan més grans més. Penseu que estic parlant només de demències. En tota Espanya estem parlant de més de 800.000 persones amb demència. Això són dades actualitzades. I a Catalunya, només Catalunya, tenim més de 86.000 persones actualment que es troben en una situació de demència. El que us comentava abans. Penseu que la població actualment està molt envellida. Població sense demència, en aquests moments estic parlant de gent gran, no? D'envelliment normal. En la gent que té més de 60 anys i menys de 80, estem parlant d'un milió, quasi 400.000 persones, i de població de més de 80 anys, estem parlant de 462.000 persones. Això només a Catalunya. Què vol dir això? Un 24,4% de la població actualment de la societat catalana és major de 60 anys. L'esperança de vida en el 2017 actualment segueix més o menys igual. A Catalunya era de 86 anys les dones i de 80 els homes. Igual, més o menys, que la mitja espanyola. Una miqueta millor, però no significativament. Vull dir que pensem el que estem dient, no? Cada cop ens acostem més als 90 anys com a esperança de vida. I això vol dir molts anys. I algun preu n'hem de pagar. Quan parlem de demències, de què estem parlant? Sempre pensem en l'Alzheimer. I el tema de les demències és bastant més complicat. No tot és Alzheimer. I el que hem d'entendre primer és que les demències van vinculades a una malaltia. El primer, pèrdua progressiva de les capacitats i habilitats intel·lectuals de manera que ens afecten les funcions mentals superiors. Què volem dir, funcions mentals superiors? Doncs la memòria, l'atenció, el llenguatge, el càlcul, les habilitats visoespacials, que seria, per exemple, fer un puzzle, no? Requereixes d'aquestes
dos dimensions, no? De lo visual i lo espaial. Les capacitats executives, que són les que ens donen la capacitat de tenir criteri per decidir, de poder prendre decisions. Clar, quan ens comença a fallar tot això és quan podem començar a parlar de que potser tenim un inici de demència, quan estem davant d'un inici de demència. Què caracteritza les demències? Cronicitat. És cert que hi ha algunes demències que poden ser reversibles, però són les menys. Normalment algun tipus de demències vasculars o així. Però en general les demències, un cop ja es té una demència, es cronifiquen en el temps. I normalment, a més, progressen evolutivament, vull dir, hi ha una progressió dels símptomes. Hi ha demències, cada demència és diferent. N'hi ha que comencen i, raca, de cop i volta, no? Fem un esglaó superclic gran i hi ha unes pèrdues a tots els nivells que són molt evidents. En canvi, hi ha altres, com per exemple l'Alzheimer, no? Que el que notem és que a poc, al principi, anem veient cada cop més progressió. Notem que van passant cosetes, no? Després, el que sí tenen en comú totes les demències, sigui la demència que sigui, és normalment l'impacte sobre la família. I aquest és molt important. De fet, la majoria de demències es parla de malalties familiars, perquè hi ha ocasions, segons el tipus de demència, que ho pateix més fins i tot la família que el propi malalt. I després, la tendència, en el cas de les demències, a la dependència tant física com psíquica de la persona que té aquest tipus de malalties. Penseu que més o menys un 5% dels majors de 65 anys tenen algun tipus de demència. I aquestes dades, a partir dels 60 anys, cada 5 anys es van quasi duplicant. Imagineu, vull dir, a vegades diem, oh, algú que té quasi 100 anys, oh, doncs està estupendo. És difícil. No direm impossible, però sí que direm que és difícil. Per què? Perquè deteriorament cognitiu només per l'edat n'hi ha d'haver. Una altra cosa és que hi puguem mantenir una conversa, però una altra cosa és que estiguin intactes la cognició, la capacitat de prendre decisions, tot això ja és més complicat en aquestes edats. Signes típics de la demència. La pèrdua de la memòria, problemes d'orientació. Quan parlem d'orientació, parlem de tres àmbits. Amb P, amb E i amb T, amb PET. En persona, en espai i en temps. Dificultats per planificar i fer previsions, que té a veure amb les funcions executives, també. Dificultats per realitzar certes tasques, perquè ja ens atabalem, ja no recordem, no?, què havíem de fer primer, de cop i volta anava a fer alguna cosa i no sé el que anava a fer. Totes aquestes coses són símptomes que ens han de fer pensar que alguna cosa pot estar passant. Trastorns de llenguatge, siguin de l'expressió, de la comprensió i, en general, canvis de caràcter. Altres signes típics també, no?, a part de les alteracions cognitives, de memòria, atenció, llenguatge que dèiem, també dintre de les del comportament i de les psicològiques poden aparèixer ansietat, depressió, agressivitat, deambulació, no?, erràtica, la deambulació erràtica, que és una deambulació sense anar enlloc, sense cap necessitat d'orientació perquè no saben on van. O, i moltes d'altres, em poden anar bé, que ja anirem parlant. Vull dir, a vegades, trastorns del son, de la gana, i comportaments també, apatia, altres cops, eufòria, vull dir que tot és possible, però sí que és important que normalment hi ha alteracions del comportament i una emocionalitat molt canviant. Vull dir, ara puc estar rient i d'aquí no us puc estar plorant. El que us comentava de les demències, i ja us dic, hi ha moltes maneres de classificar, però a nivell mèdic i neuropsicològic sempre parlem de tres tipus de demència en base a la zona del cervell que queda afectada. Les demències corticals serien les demències aquí, frontals. Per això tenen quasi totes característiques que tenen molt a veure amb el comportament i amb canvis en la conducta. L'exemple més conegut de demència cortical
seria la demència d'Alzheimer, però també tindríem les frontotemporals, la demència de pic i moltes demències que tenen que veure amb aquesta part d'afectació del cervell. Les subcorticals serien l'altra meitat, per així, d'afectació del cervell. Per exemple, les demències, a part de la Parkinson de Lewis, anava a dir les demències vasculars, acostumen a ser subcorticals, perquè quan hi ha un vessament o una AVC, un accident cerebrovascular, normalment la part més afectada acostuma a ser més aviat cap a la part posterior del cap. I després tenim les demències còrtics subcorticals. Estic veient que hi ha un error aquí, perdoneu. Un exemple, per exemple, de subcortical seria la demència de Parkinson. Ja deia jo que hi havia algú que no em quadrava, perdoneu, La demència de Parkinson seria una demència subcortical. La demència de precoços de Lewis seria còrtic subcortical. De fet, moltes vegades es diagnostica prèviament com un Alzheimer, però després, per evolució, acaba sent un Parkinson molt complicat. Que amb una part, la part mitja de l'evolució de la demència, en aquest cas de cossos de Lewis, té, per exemple, al·lucinacions molt, molt complexes. Hi ha força patiment amb la persona que les pateix. Les còrtics subcorticals serien mixtes moltes vegades, o, per exemple, la causa dels cossos de Lewis. Tranquils que no faré una lliçó de neuropsicologia ni d'afectacions neurològiques, però sí que sapigueu això que us explicava una miqueta, no? Podríeu dividir en dos aquesta imatge més o menys i tindríeu la part d'afectació que dona un tipus de demències o la part d'afectació que donaria un altre tipus de demències. Ja veieu que cada part del cervell regula una part nostra, tant a nivell de psicomotricitat, per exemple, com de la vista, com de la conducta, com de la memòria. Per tant, totes les demències tenen que veure amb malalties que afecten determinades àrees del cervell. Vull comentar-vos també, torno una miqueta enrere, perquè crec que és important, el tema de les demències. Sovint parlem d'Alzheimer com si fos una demència. D'entrada, l'Alzheimer és una malaltia que desenvoluparà en una demència. Qualsevol demència prèviament ha tingut que tenir un diagnòstic de malaltia. És a dir, la malaltia de Parkinson ens donarà, en la seva evolució, farà l'aparició de la demència de Parkinson. La malaltia de Pic, en la seva evolució, demència de Pic. La malaltia d'Alzheimer, demència d'Alzheimer. La malaltia alcohòlica, l'alcoholisme, ens donarà una demència alcohòlica. I així successivament. Sempre per això parlem moltes vegades de malalts, i és que sí que ho són. Tenen una malaltia crònica que els hi provoca aquests símptomes de demència. Una miqueta, sobretot pels que treballeu amb persones amb demència. No sempre hi ha el dubte de... Però és que els hi servirà per alguna cosa, no els hi servirà per res si faig alguna cosa, si el que els hi faré pot ajudar-los o no. S'ha demostrat, per exemple, que hi ha símptomes que no dependran de nosaltres. D'acord? Sí que sé, per exemple, que tot el conductual, si aconseguim un ambient tranquil, normalment la persona estarà més tranquil·la. Però a nivell cognitiu, el procés anirà fent la seva evolució. Podem curar-los? No, però sí podem ajudar a mantenir o a frenar l'evolució d'aquella degeneració si intervenim. Com? Amb estimulació permanent, vull dir, és bo estimular. Hem de buscar aquell equilibri en què la persona que cuidem no es senti, per així dir, sobreestimulada. Però sí anar-la estimulant en cada cosa que fa o no fa i que faci coses. Ara, conservar alguna activitat que fes abans. L'hem d'ajudar. Vull dir que si abans anava a l'hort i s'encarregava de l'hort, potser ara no pot, però sí que pot seguir traient les males herbes o pot seguir regant o fent alguna cosa que té a veure amb allò que feia. Si cosia o si feia ganxet o el que sigui, també la podem ajudar segur a que faci alguna cosa que tingui a veure amb allò. Un reaprenentatge continu. Per què? Perquè van desaprenent. I nosaltres, allò que
estem començant a descobrir que van desaprenent, ens toca estimular-ho perquè tornin a tenir l'aprenentatge, no? Ara jo ja no agafo la forquilla, perquè a més he descobert que si no l'agafo, ja ho farà el cuidador i em donarà de menjar. No, vull dir, ajudem a tornar a agafar i a punxar, o punxem i deixem allà perquè agafi, i anem fent aquest reaprenentatge continu. Estimulació perquè realitzin personalment tot allò que encara siguin capaços de fer. És a dir, ja no sap triar la roba per vestir-se, li triem, però sí que encara es pot posar les calces o els calçotets, els pantalons, o una faldilla o un jersei, potser amb alguna indicació, però si ells ho poden fer, ho han de fer ells, no els hi hem de fer nosaltres. Tot això, més els tractaments farmacològics que hi ha per cada tipus de demència, un diferent, és a dir, el que serveix per els Alzheimer no serveix pel Parkinson, per exemple, seria nociu en dues situacions per l'altra part. Amb aquesta combinació d'intervenir en els símptomes cognitius i el tractament farmacològic, aconseguim parar la demència? No. Però sí que fem que avanci més lentament el deteriorament, sobretot el cognitiu. I què vol dir això? La qualitat de vida. Això té una repercussió directa en la qualitat de vida del malalt. Si imagineu un esglaó, no? Esglaons, una escala, per així dir, una malaltia. Si posem així per fer-ho fàcil, tres etapes, una, dos i tres. Això serien els esglaons normals. No? Si nosaltres intervenim, què passa? Que el primer esglaó, la part plana, que és la de més qualitat de vida, es manté més temps. El problema, que després el deteriorament, quan arriba, és molt ràpid. No? Per què? Perquè el temps d'evolució és el mateix. Si un Alzheimer, no? La mitjana pot ser entre 10 i 15 anys, seguiran sent 10 o 15 anys. L'únic que haurem fet, que no és poc, és que la primera etapa avanci molt més lentament i, per tant, aquella persona tingui millor qualitat de vida durant més temps. Si no hi ha alguna cosa que no enteneu del que comento així, pregunteu, després. Intervenció. Si pensem en els símptomes i a més, no? Hem dit de la part cognitiva, ara tocaria la part psicològica i conductual. Pensem en la diferència, no? Símptomes psicològics. Moltes vegades els que tenen que veure amb l'estat d'ànim, amb com tenim el pensament i la percepció. Alteració de la percepció, agnòsia. Agnòsia és no reconèixer l'altre, no? Quan arribem a aquell punt en demències ja més avançades, que aquella persona que ve no la reconeixen, no saben qui és, no saben si és... Saben que és algú conegut, però no saben si és el veí, el fill, el cosí, el marit, no? O el pare. Distorsions. Distorsions a la percepció, com pot ser veure coses que pels altres no és el mateix, o fins i tot simplement a nivell òptic, Hi ha moltes distorsions a nivell òptic que fan que no vegin les coses com nosaltres. A nivell de contingut del pensament, els més coneguts són els deliris, les fabulacions i les al·lucinacions. Tot això treballarem millor en la propera sessió, però fem una petita així, introducció. Les fabulacions no són més que històries. D'una base real anem fabulant, no? Com a mi m'agrada molt la carn i nosaltres tenim carn al cos, doncs hem de menjar carn perquè som carn. No? Vull dir, tot això la gent va fabulant. Els deliris ja tenen un component més imaginatiu afegit. No? Un deliri pot ser m'estan robant, m'amaguen les coses, està enamorat de mi aquell noi que hi ha allà, no? Tot això ja és més delirant. I les al·lucinacions seria allò que veiem, escoltem o notem sense que existeixi. No? Si jo veig un diable i ningú més el veu, segurament és que no hi és. Però també el podem ser les al·lucinacions auditives, no? Escoltar veus. Pues aquesta seria una miqueta la diferència d'aquests tres conceptes. Estat d'ànim. No cal que expliqui, tothom sap el que és l'eufòria, no?
tot massa animat, per així dir. La depressió seria el contrari, no? No necessàriament depressió, té que haver. Encara que hi hagi un estat anímic depressiu, també ansietat, i n'hi haurien més, eh? Conductual, apatia, no ganes de fer res, no? O anhedònia, que és manca de poder disfrutar de res. L'agressivitat, canvis en la gana, tant perquè en tenim més com perquè no volem menjar. Si no volem menjar, doncs haurem de pensar per què. Si és perquè té una al·lucinació o un deliri en el que pensa que l'estem enverinant i per tant no menja per no enverinar-se, o si és que està deprimida i no menja perquè seria una manera, no, de demostrar el seu estat anímic. O simplement perquè li fa mala panxa, eh? També podria ser una causa física. La deambulació erràtica. En les demències hi ha una etapa en la que és habitual. Tots aquells que caminen, caminen sense anar en una direcció concreta. Fins i tot la gent que va amb cadira de rodes, en moltes ocasions, si són capaços, no, d'autodesplaçar-se, també fan el mateix. Clar, no és deambulació perquè no caminen, però també fan, no, un circuit erràtic amb la cadira de rodes. L'agitació, que és com un estat de nerviosisme molt elevat, comportaments repetitius, o seguir el cuidador, totes aquestes coses que segur que coneixeu els que cuideu gent amb demències. Penseu que aquests últims símptomes que dèiem, conductuals, són els que més afecten a la família. Nosaltres podem entendre més fàcilment o acceptar més fàcilment que algú està perdent una mica la memòria, no? I, de fet, moltes vegades nosaltres mateixos diem, no, si això a mi també ja em passa, que vaig a la nevera i no recordo què anava a buscar, no? Ens és més fàcil de normalitzar. Però, clar, els símptomes conductuals, moltes vegades, veure una persona que estimes, que està agressiva amb tu o amb tothom que ve, doncs té un impacte diferent sobre nosaltres, no? I ens falta aquest procés de poder entendre per què ve i que forma part de la malaltia, de l'evolució de la malaltia i moltes vegades dels símptomes aquests que dèiem abans, no? De l'alteració de la percepció, del contingut del pensament o de l'estat anímic. Per tant, ja ho sabeu i suposo que molts ho heu viscut, que és que fins i tot, jo ara estava pensant, no? Els que et segueixen per tota la casa, no pel darrere, el que és cuidador arriba a posar-se molt nerviós a vegades, no? I costa molt de fer controlar i fer comprendre l'altre. Doncs una miqueta fins aquí. Gràcies. Recordar-vos que la propera parlarem de les complicacions en demències. Recordar-vos això, que la propera webinar, que és el dia 25 de maig, parlarem de les principals complicacions en demències. I ara, qualsevol pregunta que tingueu, me la feu. Només comentar-vos una cosa que sí que és molt important tenir que en compte, i és que teniu moltes variables els que cuideu a domicili. Sigueu cuidadors familiars o no familiars, eh? Per un cantó, les característiques de la persona amb demència. Per l'altre, les vostres pròpies característiques i el vincle que tingueu amb aquella persona que cuideu. Per altre, els professionals que intervinguin, des dels metges, a la treballadora social, al psicòleg, a qualsevol, el geriatre que la porti si ha passat per una unitat de valoració de demències, com el medi i les possibilitats que tingui. Sí, la propera webinar és a la mateixa hora d'avui. Si sap on es va, ja no és erràtica, té una finalitat. I la deambulació, quan parlem de deambulació, ens referim precisament a aquesta característica, quan li diem erràtica, eh? De que no hi ha un lloc on anar. Vull dir, poden dir-te, me'n vaig a la feina, que evidentment no és així, començar a caminar i van caminant, no? I al cap de 2 minuts els hi preguntes i ja no van a la feina, no saben on van. No, mira, passava per aquí.
Una miqueta tot això són les eines que us volia donar en la propera sessió, que parlarem sobretot d'aquests aspectes psicològics i conductuals. Però bàsicament és evitar riscos, no? Que no es puguin fer mal, que tinguin espai per fer-ho. No s'ha d'aturar mai una persona que va caminant tranquil·lament. És millor deixar-la. Ella es sent bé així, pues, sembla que es senti bé. I simplement si hi ha riscos de que es doni cops o alguna cosa, pues, acompanyar-la. Si a més de la deambulació està inquieta o detecteu que hi ha agitació, no? Pues millor en aquests casos anar amb ella, acompanyar-la. I així anem esbrinant, perquè és possible que en aquell cas sí que alguna cosa orgànica, a vegades tan senzilla com una infecció d'orina, no? Estigui per allà, pendent. Però quasi que és millor seure i disfrutar de veure com camina. Us han sorprès les estadístiques on éreu conscients de la quantitat de gent gran que tenim actualment a Catalunya i de la quantitat de gent amb demències que tenim a Catalunya? Em pensava que em diries que pensaves que encara eren més. És una quarta part, de la població. Home, més de 86.000 persones amb demència diagnosticada, que això vol dir que n'hi ha més, que no estan diagnosticades, perquè això són dades estadístiques del Institut d'Estadística, Municipal d'Estadística, de l'IMET. Vull dir que vol dir que és algú pel que hauríem d'estar bastant més preparats del que estem. Quan deia jo durant les diapositives que tota la part conductual, no, és la que té més impacte sobre la família, també hem de tenir en compte que normalment és la part que fa que prenguem la decisió de que potser ha arribat el moment d'un centre moltes vegades, perquè realment la part conductual és molt difícil de gestionar en un domicili. Això us ho comentarà la Mariol. I mira, ara ho estàveu preguntant, el tema de la propera webinar, que com comentava l'Alícia, era per al dia 25, estirà en breus a la pàgina web. Podeu fer la inscripció pel mateix lloc on us vau inscriure en aquesta, l'apartat Agenda, ho trobareu tot i es inscriureu com l'altre cop. Estarà en breus. N'hi ha molts de centres d'estimulació cognitiva, però a tot arreu, vull dir, a cada població hi ha algun centre, no sé que siguin poblacions molt petites, però en general hi ha algun centre que es dediquin a l'estimulació cognitiva, de forma adequada, vull dir. I, per exemple, en general, la majoria de centres de dia acostuma a fer tallers d'estimulació cognitiva adaptats a les diferents necessitats. Penseu que l'estimulació cognitiva, per exemple, està recomanada a les persones amb demència en les primeres fases de la demència, per així dir, que seria amb una demència lleu o moderada. A partir d'aquí ja no es recomana l'estimulació cognitiva com a tal, perquè ja no hi ha possibilitat de rehabilitació. Llavors comencem a parlar de validació, i és validació, tècniques de validació, tallers de validació. Li puc enviar el PowerPoint sense problema a la Mariol i suposo que ella el pot distribuir. Em diu que sí. La validació, l'estimulació s'entén, no? És fer a la persona pensar que utilitzi, no?, el seu cervell. La validació és fer veure que treballa, però sempre hi haurà una resposta correcta. És a dir, li preguntaré o li faré tallers de coses que sàpiga que sempre em podrà respondre. No? Si jo en un taller d'estimulació cognitiva, la millor et diré, fes-me una sèrie restant-me de manera ràpida, de 7 en 7, de 100 enrere,
Que et costaria això, no? Amb una persona que li estigui fent un taller i una tècnica de validació, a la millor li dic, digue'm el nom de tres flors. D'acord? No estic estimulant el cervell aquí. Estic utilitzant el que ella sap. O li ensenyaré un secador i li preguntaré per què serveix. I fins i tot si em respongués malament, jo la felicitaria igual. I el següent pas ja serien les tècniques d'estimulació basal, que vol dir simplement treballar amb els sentits. Olor, tacte, olfacte i vista. Alicia, tinc aquí una alumna que m'envia també una pregunta que posa, diu, ¿l'esquizofrènia entra dentro d'estas demències? No, l'esquizofrènia és un trastorn mental sever i és una malaltia, per així dir. El que sí és cert és que hi ha esquizofrènies que també deriven en demència per esquizofrènia. I, de fet, els símptomes acaben sent els mateixos en totes aquestes malalties i evolució de les malalties. Però no, l'esquizofrènia o l'esquizofrènia paranoide, tot això pertany als trastorns mentals severs. Però també acaben desenvolupant en moltes situacions deteriorament cognitiu, moltes vegades per les medicacions secundàries. Molt bé, doncs gràcies, Helena. Gràcies a tots, per venir. Un petó virtualíssim.